Hola, descobridores. Avui, Corbera del Llobregat. El riu Llobregat, actualment, el veiem molt calmat, però fa 1000 anys era un riu amb molt de cabal, amb molta aigua, molt ampli, molt extens, i feia de frontera natural entre l'Imperi Romà i la Marca Hispànica. I al voltant d'aquest riu Llobregat es van disposar un seguit de torres, castells i esglésies per controlar el territori. Corbera és un exemple. I, de fet, el castell de Corbera, que actualment avui en dia està desaparegut, no queda castell, va ser un dels més importants per la seva posició. Aquí, al castell de Corbera, teniu aquest vassallatge per controlar aquest territori i per vigilar que no hi haguessin més ràtzies en aquell territori. Verge Santa, però... Bé, de fet no feu pas cara de passar gana, eh? No. Oi que no passaria res si es quedeu sense postres? No. No li diríeu pas al senyor, oi que no? Bé, i d'on veniu, a veure? Perquè no veig pas els cavalls, no, per allà? Heu vingut tots a peu? La germana Maria. Escolti'm, si vostè s'ha de quedar a dinar, m'ho ha de dir ja, perquè jo no en tinc prou de mongetes per tothom. Ai, no us preocupeu, bona dona. Home. Estic de pelegrinatge. Depèn de portar un encàrrec al senyor rector. I després m'esperen al monestir de Sant Pol. Pensava que seria dia en missa, però he trobat les portes tancades. Ja és que tenim un rector molt rondaire. Aquí té una obsessió per acabar amb les bandades de corbs que hi ha per aquí, sap? Per aquí prop hi ha molts corbs. I què ho fa que tingueu tants esperis, corbs? que es pensa que passejant i beneint les vinyes acabarem amb la xerrapeca d'aquests ocellots, saps? Sí? De veritat. I pregunto, per què teniu tants ocellols? Ocellots? Home, perquè, no ho sé pas, aquesta zona d'aquí ja fa temps que sembla una corbera. Ah, sí? Sí. Els hauríeu de veure, com surten ferotges quan veuen un condemnat que penja fresc. Sí. Se'm comença a fer tard i no em puc demorar més, que m'esperen al monestir de Sant Pol i encara tinc una bona caminada. Ya somos aquí o pasar en vez, somos los descubridores, hola descubridores, Oliver y Elizabeth. Ya somos aquí o pasar en vez, somos los descubridores, hola descubridores, Oliver y Elizabeth. Què em faria de la carta que no li puc entregar? Vos. Feu cara de bona persona. Potser, si us l'entreu a vos, em faríeu la gràcia de donar-li a ell quan el veieu. Ho veig en els vostres ulls. Tenia curiositat per saber les noves de l'abadessa. No sou ànima clara, no. Ai, sempre em passa el mateix, me'n refio del Tom. Amb el vi que m'ha donat l'hostelera no tinc la ment molt clara, no. Doneu-me la mit, si us serveix. Vos. Feu cara de... De senyor Joan de Corbera, màxima autoritat amb qui podeu confiar. Per suposat, i tant! Ai, no demoreu més l'entrega, confio en vos. No patiu, germana. La meva feina és vetllar perquè es compleixin les normes i teniu la meva paraula. No ho posaré en dubte. M'heu salvat. Ja puc continuar el meu camí? Per cert, quan marxi, faré servir el pas de la barca. Queda gaire lluny? No gaire, però haureu de pagar els impostos per fer-lo servir. Sí, no s'amoïni, senyor. Doncs, moltes gràcies. No patiu, germana. El problema del senyor rector se'n diu edat. Els miracles romanen a les llegendes. La llegenda que narra la troballa de la imatge de Santa Magdalena. A dins la tenim. Explica la llegenda que un dia una serventa va anar a buscar aigua al castell com cada matí. Aquell dia, però, quan es tirava de la corda de la galleda, li resultava molt més pesada que de costum, fins que, amb molt d'esforç, va aconseguir treure-la del pou amb la sorpresa de veure a dins la imatge d'una verge, Santa Magdalena, la imatge que nosaltres venerem i que molts peregrins tenen pels seus poders curatius. Tal vegada sigui la sanadora de la sordesa del senyor rector. I el campanar, com ens comentava la germana Maria, si naixia un nen, sonaven campanes, però sonaven diferents si naixia una nena. Si moria una persona, tocaven diferent que si naixien, però és que a més, si moria una dona, sonaven diferent a si moria un home. Si hi havia un incendi, campanes. Si el riu Llobregat es desbordava, campanes. Que plovia molt i les rieres de Corbera
també es guardaven campanes. Agraïment va regalar aquesta creu a la població de Corbera. M'agradaria veure aquest senyor un dia baixant de les terres on habita, i trepitjant amb la seva pròpia carn les terres que habitem nosaltres. A veure quina cara se li posaria a aquest senyor. Que ja n'estem farts d'aquest senyor. Home, ja està bé, home. I que tinc de feina, sí? Mira que si ens troba aquí el senyor parlant, no sé si li farà pas gràcia. No, gaire gràcia no li farà, però és que ja no podem més, Hi ha moments que ja no podem més. I a més ara ha presonat el jove de la família del sabater. Sí, un jove que, miri, era amic de la meva família des que eren petitets, així petitets. No, sí, bé, senyor, li deia aquesta gent, aquesta bona gent, Com us preocupeu perquè siguin ben tractats com si fossin a casa, Sí. Sí, sempre s'ha de tractar amb cura, afecte i amabilitat a tothom. No vull que ningú marxi de Corbera dient mal de res. Al contrari, vull que tothom pugui dir que el senyor és respectuós i humà. Quanta ironia en les seves paraules. Té l'hostal obert cada dia, per tenir el servei de botiga, taverna, forn, cobert. Si hi ha malalts, els acull i vetlla per la seva pronta recuperació. Els condenats els alimenta sense saber si és l'últim àpat. Senyor, negueu l'esclavatge als quals teniu sotmesos, perquè, mare meva, esclaus sí que semblen, sí. I ara, una nova feina a aquest presoner. Estimat senyor, digueu-me quina és la raó per ficar tan freda presó a aquest jove? No és de la seva inconveniència. Però com que veig que demaneu explicacions, us ho diré. Com sabeu, tenim un pacte amb els pagesos perquè s'organitzin per turns i traginin les collites als meus magatzens. El traginer que avui havia de fer la seva feina és la tercera vegada en menys d'un any que no ho fa. El primer cop el vaig multar. El segon em vaig endur les eines al camp. Ara només quedava empresonar-lo. Aviam si així aprèn que servir-me és el seu deure. Aquí que teniu mals usos com l'àrcia. Si es cremava el camp, era un camp del senyor, tu com a pagès havies de cuidar d'aquest camp. Sí, qualsevol cosa, multa. Si la riera, el riu, es desbordava i inundava els camps del senyor, multa. Era culpa teva? No. Però bueno, són els teus camps, no els has cuidat. Multa. Si mories sense testament, multa. Si mories sense descendència, multa. Si enganyaves al teu marit, multa. Amb el corp com a imatge central, l'escut de la família Mora, que són els barons als que se li concedeix el títol de baronia, teniu la torre del castell, el cor, que ens parla de Corbera, i les tres mores, aquesta banda amb tres mores, sí? D'aquest cognom, que es barren les mores, que es malinterpreta en aquest sentit, que serien les mores i passa a ser una escala. Però gairebé el mateix. Sí? Sí, dona! La meva bondat i caritat com a bon senyor de Corbera que sóc i com a bon cristià. Sí. Déu i el rei marquen les lleis. Les lleis es dictaminen, no es poden canviar. Però jo, com a senyor de Corbera que sóc, també tinc les meves pròpies lleis. I avui em sento compassiu. He decidit alliberar el jove empresonat. Sí, espero que li serveixi d'avís, que no torni a passar. Vagi al castell i agafi el que faci falta. A la meva cuina, al meu rebost. Sí. Gràcies. Però és perquè avui em sento compassiu, No es pensi que serà la norma. Moltes gràcies per la seva compassió, senyor, de veritat, Corbera també té un pessebre vivent, un dels més importants de Catalunya. És de l'any 1962 i està organitzat per l'Associació d'Amics de Corbera. Està localitzat a la Penya del Corb, un conjunt de roques vermelloses situats a la part alta del poble. Participen més de 200 persones, veïns i veïnes de Corbera. El recorregut d'uns 700 metres, com si fos un poble de Natzaret, amb els seus artesans, el mercat, la cova del naixement, els Reis d'Orient i l'Anunciació.
Ara estem a pocs dies de celebrar-ho i per això podeu veure com són els preparatius.